Crec que hem fet una gran partida amb un gran rival, que s'han donat tots els registres que sabíem. Crec que la primera part ells tenien més el control de la pilota, això ho sabíem, però no ens feien mal de cap manera. I nosaltres posàvem les ocasions, dos contra uns molt clars. La segona per cansanci el partit següent i crec que hem sigut millors. No ens han generat una ocasió. I nosaltres els canvis els hem fet ben contemperar per guanyar, ens ha sortit bé, i el més important és que això ens permet seguir creient en el que fem. No sé si era el debut somiat amb victòria en un nou estadi que avui registra una bona entrada, 4.311 persones que ja coneixies el nou estadi, però no sé si és la millor manera de presentar-te davant de l'afició. Nosaltres no diguem mentides i sempre intentarem guanyar els partits. Hauria de ser un equip i un club ambiciós en aquest sentit. La gent respon si tu li respons sobre la gespa i en aquest sentit crec que he donat un moment ideal i als últims minuts aquests que poden ser més de patiment pel resultat que no se t'escapi doncs és quan t'ajuden a guanyar ells també i moltes gràcies per el recolzament que ens han donat. Merci. Alex Riba, la República Txeca. Jo volia preguntar per la targeta groga. La República Txeca? Sí, allà. Diari digital la República Txeca. Sí. Jo volia preguntar-li per la targeta groga. No sé exactament què és el que passa, si us pots explicar, sisplau. Jo crec que s'ha confós. Però m'ho haurà dit a la banqueta i m'ha vingut directe. Un dia abans havia reiterat protestes, no passa res. No passa res, mentre se'ns ensenyin a mi no passa res i no acabem l'expulsió, no passa res. L'àrbitre per mi ja està molt bé. Darrere? Juan Fran Boyer, de Tarragona. Bueno, Raúl, suposo que els canvis al nivell com ha entrat Bonilla, com ha entrat Fran Càlia, a tu t'agrada veure que et trens de la banqueta té incidència directa en el resultat. Jo el que no volia era recular. Ells tenien gent endavant, perdien joc de posició i jo volia reforçar el mig camp. Entre el múscul hem posat joc i a sobre la gent que ha sortit a davant, com Fran i Edgar, ens han donat molt. Això ens ha permès estar camp contrari, fins que ha arribat al gol, que per cert, sabia que una acció d'aquestes es donaria perquè aquell central sempre va endavant. I suposo que el tema de com s'està adaptant als nous fitxatges, que tots estan responent a les expectatives, també t'agrada, no? Que estan ja molt adaptats a l'equip i al nou estadi. Jo estic molt content del partit i pel joc, però per sobretot estic molt content pel sacrifici, l'esforç, la solidaritat, les ganes de guanyar. És un grup molt compromès. És que sense això tot l'altre no val. En aquest sentit el grup és fantàstic. Segona pregunta? Són tots? Sí? Molt bé, fins aquí. Merci. Gràcies.